A Catalunya, el risc de forts aiguats i llevantades és força recurrent i té un fort impacte humà i socioeconòmic. Així ho diuen les nostres dites. Mai no plou a gust de tothom. Sempre plou sobre mullat. Plou a bots i a barrals. És per aquest motiu que davant d'un episodi de pluges cal estar atent a les prediccions meteorològiques abans que arribin les precipitacions. Reviseu periòdicament la teulada i mantingueu nets els baixants i desguassos d'aigua de pluja, especialment als patis o als terrats dels edificis. És important tenir a mà un transistor, els medicaments indispensables i la documentació personal. No oblideu portar el telèfon mòbil carregat. No baixeu al soterrani o al garatge de casa perquè són zones inundables. Si se us està inundant la casa, desconnecteu l'interruptor general de l'electricitat. Quedeu-vos a les zones altes. Si hi ha risc de pluges importants, tanqueu portes i finestres i obtureu totes les escletxes possibles. Retireu també els objectes o mobles de l'exterior que l'aigua pugui arrossegar. Si sou fora de casa, allunyeu-vos de les rieres, torrents, parcs fluvials i zones que es poden inundar. És molt important que no hi estacioneu el vostre vehicle. Tampoc us atureu als ponts perquè poden caure. Si us sorprenen les pluges quan circuleu amb el vostre vehicle, modereu la velocitat i mantingueu la distància de seguretat. No travesseu cap riu ni riera ni zona inundada. Encara que no us sembli, els cotxes poden flotar amb poca alçada d'aigua i ser arrossegats amb facilitat. En situació d'emergència, seguiu les informacions i les indicacions de les autoritats. Informeu-vos al Twitter i Facebook de Protecció Civil i altres mitjans de comunicació.